ja sí que és l'hora de Xavier Grasset i la seva secció, que com tothom sap té un crit que es clava al cervell i que es diu... La informació és una selva! Xavier Grasset! Molt bé. Bona nit, Andreu. Comencem amb un dels personatges més estimats per aquest programa, el Fari! El Fari! Ahí va la Torito, Bravo! Tiene botines I no va descalzo! Riau! El Fari explica els seus fantasmes interiors a la revista Hablan. Sinceramente tenía miedo de no dar la talla. Sí. El Fari no dar la talla? Estaríem davant d'un temor infundat? No. No. Jo ja l'entenc que pensi això ell, però que no pateixi, perquè el físic tampoc no ho és tot a la vida. No. Escolta'm, parlant del Fari, el Fari era taxista i va crear sensació